Què tal? Com estan? Molt bon dijous. Es confirma que els pròxims dies el fred traurà les urpes. L'ambient serà de ple i de rigorós hivern tot el que queda de setmana i probablement inicis de la setmana vinent. Temperatures mínimes que podran baixar fins als 10 a 12 graus sota zero i temperatures que al migdia amb prou feines podran assolir els 5 graus positius. En general, les masses d'aire que ens arribaran seran seques, amb poca precipitació, per tant, no esperem nevades generalitzades, tot i que demà se'ns tira sobre una massa de núvols que porta una mica més d'humitat i això ens fa pensar en que es pot veure nevar i poden haver nevades que seran anecdòtiques i de caràcter dèbil. Per tant, el mapa de símbols de cara aquest dimecres ens denota aquest cel tapat, dia gris a tot arreu, dia molt fred, dia hivernal a tots els municipis garrotxins i en cas de precipitació pot tenir forma de neu només per sobre dels 300 a 400 metres d'alçada. Per tant, la conclusió és que és molt probable que nevi o que es vegi nevar, però hi haurà poca precipitació i això es tradueix en que seran nevades de poca cosa, dèbils en general, anecdòtiques, que potser ni agafaran el terra, només a la vegetació, aquesta cota 300-400 metres, el vent a partir del migdia a Sant Francesc, al Montsacopa, zones altes de l'Alta Garrotxa, amb la Mare de Déu del Món, a Batet de la Serra, es farà notar ratxes de 40-50 km per hora que incrementaran la sensació de fred. Quan entri aquest vent, els núvols en principi es començaran a esqueixar i s'obriran clarianes al final de la jornada. Temperatures mínimes molt fredes, glaçades generalitzades, de moderades a fortes, 4-5 graus sota zero, temperatures màximes que amb prou feines passaran dels 6 a 7 graus a Santa Pau a Besalú, 5 graus a Olot, 4 a Bianya, 2 graus positius a migdia com a molt a la Vall d'en Bas. Això vol dir que durant moltes hores de dia i de nit estarem per sota dels 0 graus centígrads. La resta de comarques de Girona, divendres, fred hivernal, núvols compactes i nevades, en general de caràcter dèbil, que cauran a qualsevol cota a la Cerdanya i el Ripollès, aquí la Garrotxa 300 metres, a l'interior de l'Alt Empordà també podria nevar aquest divendres al Cap de Creus, a les Salines, Alberes, pluja dèbil, gotellades, algun ruixat a prop de la costa en forma líquida, en forma d'aigua, algunes clarianes a primera hora del matí, la Selva Marítima, núvols compactes a tot arreu i ambient de fred, de ple i de rigorós hivern a totes les comarques, que continuarà els pròxims dies. Malgrat facin un intent sutil de pujar els termòmetres, l'ambient seguirà sent de cru i de rigorós hivern. Caldrà abrigar-nos moltíssim. Les glaçades de dissabte a diumenge i de diumenge a dilluns seran molt fortes, les més fortes, òbviament, del que portem de temporada i les més fortes i generalitzades probablement dels últims hiverns, 10-12 graus sota zero. Dissabte encara farà vent del nord-oest, que diumenge restringirà la Mare de Déu del Món. Dissabte aquest vent incrementarà la sensació de fredor. Dissabte podria estar ennuvolat, diumenge podrà fer més sol, dilluns núvols i clarianes. Sortim a l'exterior i repassem el temps de les últimes hores. Aquests altocúmuls arribant a la Cerdanya denoten ja el canvi de temps, amb aquest estany glaçat i més que es glaçarà completament com una pista de gel els pròxims dies. Aquí les temperatures nocturnes podrien fregar els 20 graus sota zero. Imatge de Jordi Rovira, sens dubte aquestes muntanyes de la serra transversal i sobretot del Pirineu Oriental canviaran de color els pròxims dies. Com a mínim, pel glaç i pel gebre segur, però també per la neu que esperem a la Cerdanya i al Ripollès i també per la possible enfarinada que en algun moment, especialment demà, pugui aparèixer a la serra transversal. Batet de la Serra serà una de les zones que demà al migdia començarà a entrar el vent i això netejarà l'atmosfera de núvols, tot i que demà no esperem un cel tan clar com aquesta fotografia. El fred està també garantit, es trenca la inversió tèrmica, fotografia d'arxiu que ens capta en Melcior Badosa i, sens dubte, el més assegurat és el glaç i el gel per tot arreu, que serà ben evident i es materialitzarà a les fonts. Per exemple, Sant Joan les Fonts o també el Firal de Sant Feliu de Pallerols, com en els dies d'hivern més cru es vesteix d'aquesta faldilla de glaç i de gel, probablement veurem imatges així de cara als pròxims dies. Que vagi molt bé, fins demà.